Quan jo estic incomprendida és quan jo no l'entenc. També alguns companys tampoc el tenen. Aleshores el mestre o la mestra ens ajuda i segur que ja ho entenem. També me lo pot explicar un company perquè és igual com si me lo hubiera explicat el mestre o la mestra. No m'agrada sentir-me incomprendida perquè ningú m'entén. Aleshores tinc que tornar a repetir-ho. Per exemple, quan jo estic en el cotxe i la meva mare me diu «Lucía, no l'entens», aleshores tinc que tornar a repetir-ho. Sí, perquè la incomprensió és algo que no comprens. Els companys o els amics o els familiars es poden ajudar i ja pot aconseguir mejores notes. Tienes que trabajar y puedes trabajar más en casa. Trabajar en casa y pot esforzarse más en los deberes y els exàmens. Samuel, pots dominar l'emoció? No, perquè la felicitat no pot dominar no pot dominar l'alegria, perquè quan no pot dominar la tristesa perquè no pot poner cara de alegre. No pot dominar la vergonya perquè no pot somriure molt fort. Causa que està mal, perquè és la falta de comprensió. És quan jo, per exemple, responc bé i trac també un 0. També se sentiria molt triste per la mala nota. No seguiria continuant. No et preocupes i ho aconseguiràs. La teua habitació està molt desordenada. És un desajust. La incomprensió és quan jo estic fent una prova i m'isca mal una paraula. Per tant, tinc que ficar bé, correctament bé. També se sentiria de 4 emocions. La primera, desconcert. La segona, desajust. La segona, desacord. I la quarta, desconfiança. No fan falta de incomprensió quan algun amic no t'entén explicar-se-lo. Intentem-ho de seguida. Falta de moderació, falta d'organització. Preguntar-li què li passa i anar a dar una volta a veure si se l'ha passat i al dia següent a veure si estic molt millor.